Llengua ferits, avui som al bosc i ja sabeu que toca quan som al bosc. Sí, la lectura d'una poesia. Però abans de la lectura volíem fer algun apunt, perquè aquesta poesia parla dels hàbits lingüístics. Ja sabeu que nosaltres, com a llengüaferits, insistim molt, molt, molt en com hem de fer servir la llengua. I, per tant, hem d'anar reflexionant sobre aquests temes d'hàbits lingüístics i, sobretot, en el tema de que els catalanoparlants molt, molt sovint canvien de llengua a l'hora de trobar-se amb un interlocutor que sembli de fora, segons els seus trets físics, el seu accent, etc etc. O fins i tot si se'ls adreça en una altra llengua que no sigui el català. Llavors, fem aquest canvi de llengua i no pot ser, no pot ser. Ens hem de mantenir en català i hem de fer aquesta reflexió. Però bé, això era un incís i ara tornem al poema. Voleu saber qui és el poeta d'avui? Doncs parlarem d'en Joan Brossa, evidentment. En Joan Brossa, poeta, dramaturg, artista visual, però ell es considerava poeta. O sigui, qualsevol cosa que feia, per ell, era poesia. I, és més, és considerat com un dels poetes de més referència de l'avantguarda catalana de la segona meitat del segle XX. O sigui, amb vosaltres, per a vosaltres, en David llegirà un poema d'en Joan Brossa, relacionat amb la llengua, evidentment. Llengüaferits i David, som-hi! Enraonan en català, pero a la més mínima ocasión lo dejan delante de un interlocutor de habla castellana.